El professor Martí de Riquer coneix profundament, manuscrit a manuscrit, la literatura catalana medieval, des del Trobadors a Tirant-lo Blanc i a l'humanisme del segle XV. President de l'Acadèmia de Bones Lletres, membre de l'Acadèmia Espanyola de la Lengua i de l'Institut de France, l'erudició i la curiositat intel·lectual de Riquer li ha servit també per investigar el passat familiar propi en un estudi exemplar que es va titular 15 generacions d'una família catalana. Aquesta nit tenim entre nosaltres el professor Martí de Riquer, al qual li desitgem, primer que res, una benvinguda cordialíssima i dir públicament que ens honorem amb la seva presència. Moltes gràcies. Professor Martí de Riquer, jo voldria que em parlés una miqueta de la seva formació com a romanista, perquè la gent coneix més el fet de que vostè ha creat una escola importantíssima de medievalistes, però no coneix com s'ha format vostè en aquest aspecte. La cosa és una mica pintoresca. Jo volia ser hel·lenista. Ah. Jo, de petit, i a la universitat vaig estudiar grec i vaig tenir una gran sort. Vaig tenir grans mestres. Vaig tenir a Carles Riba, que feia de professor de grec en el moment que estava traduint Èsquil. Les classes de Riba no eren unes classes que poguéssim dir tradicionals. Arribava i deia, avui he traduït aquests versos. Els he traduït així. Potser de grec no n'aprenien gaire, però d'escriure bé i de traduir, sí. Sortosament, al costat, hi havia un altre gran mestre, Joan Petit, que també era professor de grec i va ensenyar molt. El grec durant la guerra es va rovellar. Es va rovellar. Es va rovellar. Però jo també vaig tenir accés de molt jove a la col·lecció dels nostres clàssics i em vaig entusiasmar. Em vaig entusiasmar potser per la meva formació, per el meu intent de formació clàssica. El trobava amb l'Somni de Bernat Metge, que era una mena de diàleg que podia ser escrit per en llatí, sí, o en grec. Em va portar, jo vaig començar per Bernat Metge pel Tirant-lo Blanc. Al Tirant-lo Blanc hi vaig anar parat, arrossegat, com tothom, per Miguel de Cervantes. Pel que diuen... Esclar, Miguel de Cervantes em va arrossegar al Tirant-lo Blanc. Aleshores vaig començar a estudiar, a dedicar-me a autors antics catalans, i en fi, com que és una cosa que m'ha divertit molt, ho he fet tota la vida, perquè si no m'hagués divertit, no ho hagués. No hauria. Jo sempre he trobat, sempre que he llegit els llibres que vostè ha fet, per mi un gran mèrit, que és el no perdre el rigor de l'erudició i al mateix temps l'amenitat de l'exposició, del saber escriure, cosa que actualment pot ser no és tan fàcil de trobar en llibres que ens parlin de textos medievals. No sé, això potser és degut perquè molts dels meus llibres són deguts a uns cursos que he fet primer a la universitat. Convertir els apunts d'un curs en un llibre és una tasca molt bonica i molt agradable. El que passa és que mates el curs. És a dir, jo vaig fer durant 3 anys cursos sobre Bernat Metge, vaig publicar llibres sobre Bernat Metge i ho vaig dir tot el que sabia i ara vaig poder tornar a fer un curs sobre Bernat Metge perquè el vaig matar, és com les conferències, que si te les publiquen i no les pots tornar a repetir. Sí, sí. I en la societat actual, professor, vostè, a mi m'agradaria que vostè donés uns arguments perquè continuï llegint els clàssics medievals. Bé, primer, que són molt divertits. I una de les finalitats de la lectura és passar-s'ho bé. Clar. I tot llibre que ensopeix realment li manca una cosa importantíssima, que és el llaç de l'escriptor al lector.
Literatura medieval n'hi ha de ben. Hi ha llibres que poden ser de lectura insuportable. Li diré, per exemple, un, El pecador remut de Felip de Malla. Jo vaig poder llegir per obligació la primera part. També n'hi ha, també n'hi ha de literatura. L'he per llegir la segona. Dic que també n'hi ha de literatura contemporània, no, no és una exclusiva. No, no, però això ja ho donem per suposat. Sí. Ara parlem de la medieval. Ara parlem de la medieval. Però, per exemple, un moralista com Eiximenis, que al principi un diu un tractat de luxúria, diu que doncs resulta que és tan divertit, perquè, és clar, com que era un moralista molt hàbil, el que volia és que el llegís el pecador, no el que era bona persona, perquè aquest no calia que llegís aquestes morals. I perquè el pecador es divertís, li explicava coses divertides. Clar. Què és el mateix que fa Sant Vicent Ferrer? Sí, en el sermó. El seu compatrici. Sí, sí. És a dir, ell té una doctrina ortodoxa, claríssima, moral, però això envoltat d'unes anècdotes i d'una expressivitat popular que fa que el públic el segueixi. És un procediment. Ara, això no vol dir que tot sigui així, perquè hi ha també la part narrativa. I ara parlem en general de l'edat mitjana. Un Chrétien de Troyes, per exemple, és una meravella, sobretot per la imaginació, per la sorpresa del lector, perquè el lector va de paisatge en paisatge completament ideal, misteriós. No parlem ara de les seves arrels cèltiques, jo no, no hi crec gaire. És el gran poder d'evocar el misteri que té Chrétien de Troyes sempre dintre d'una tesi. Que ell diu les sens, el sentit. Sí, sí, sí. Hi ha la matière i els sens. Exacte. La matèria és l'argument i els sens és la tesi. Ara, aquesta tesi és una tesi, naturalment, sempre de tipus cavalleresc. Sí, molt lligada, evidentment, a la vida i al moment en què s'escriu. A la vida i al moment en què s'escriu. Però per això també fa que tinguem la sort que a la literatura catalana tinguem dues novel·les sensacionals, que són El Curial i Güelfa i El Tirant lo Blanc. Dues novel·les singulars. Vostè, vaja, El Tirant lo Blanc, s'hi posa des de ben jove. Sí, sí, sí. La meva primera edició és de l'any 47. Amb un estudi. En 1990 li premien un llibre... Sí, L'aproximació al Tirant lo Blanc. Al Tirant lo Blanc. I ara n'estic fent un altre. Em deia fa un moment que n'està fent un altre. Ara estic fent un altre. En quin sentit està fent aquest altre no, llibre? Ara, perquè vostè, diguem-ne, no és que ha dit tot el que podia dir sobre el Tirant lo Blanc. No, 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 ningú. No, ningú. Ningú no ho ha dit. El Tirant lo Blanc, cada vegada que grates una mica, surten coses noves. Ara el que faig un llibre és la història vista del Tirant lo Blanc. És a dir, com el Tirant lo Blanc és allò que, per parlar d'una manera que la gent s'entengui, podien dir que és història-ficció. En quin sentit? El sentit d'aquell... Vull dir, si és història, si és història com és ficció, no? No, és que és una història que, per exemple, els personatges que apareixen són presos de la realitat, però que no tenien aquella missió. O, per exemple, canviar les coses, canviar-les intencionadament. Anglaterra la reprodueix molt bé. Sicília no tant, perquè la fa separada de Nàpols. Grècia és una broma amb uns pobles que es diuen Bellmunt, Vilalpeix, Malvei, etc. Sí, sí. Però, molt de compte, Constantinople la coneix a la perfecció. Jo he seguit a Constantinople els llocs del Tirant lo Blanc, i existeixen. O sigui que això demostra que ell havia estat per allà. O el Jaume de Vilaregut, el corsari amic seu, que era molt amic seu i que li va explicar li va moltes explicar... coses d'Orient. No hi ha cronològicament cap... No es coneix naturalment any per any la vida de Martorell, com es coneix la de Bernat Metge. Clar. I no, poder, abans de la caiguda de Constantinople, poder dels Tours, se'n podia haver anat. Però, sobretot, el que és un escriptor de gran imaginació. Gran imaginació. Un escriptor meravellós, que escriu molt bé, que, sí, té una, que sap contrastar els moments. Hi ha un moment que Tirant ha arribat a Constantinople i veu Carmesina i queda pàl·lid. Queda pàl·lid i tremolós. I l'emperador li pregunta, què us passa? Diu, és que és la mar. La mar m'ha fet mal. És a dir, la mar, L apòstrof, mar. Esclar, juga amb el... la mar. A mar i el mar, esclar. Això és molt bonic. És esplèndid, sí. Des després, la Carmesina se n'ha d'anar a Hongria. I ella es torna a posar pàl·lid. I l'emperador li pregunta, què us passa? I contesta, vull tot el dia, tinc mal de vendrell.
Ens hi ha un contrast, volgut. Sí, sí, ens imaginem a Tristany o a Lancelot dient que els hi fa mal el tren. És a dir, com la novel·la s'ha convertit en una cosa immediata. Sí, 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 de retrat de vida. De retrat de vida. És esplèndid, sí, sí. Jo també volia preguntar-li una cosa molt, molt concreta. En aquells dies hi ha hagut ja fa un mes o dos aquests problemes al voltant de la definició que la Real Acadèmia Espanyola ha donat del valencià. Sí. I hi ha hagut aquesta cosa de que volien que desaparegués la paraula català de la definició. Sí. I en canvi sembla ser que s'ha arribat a una definició amb la qual a mi em sembla bé fins a un punt. A mi hi ha molta gent que n'hem parlat i això. I després em dona la impressió que hi ha com un afegitó subjectiu que no donaria, vaja, no dona la impressió que això hauria de figurar en un diccionari, no? Potser té raó. Jo vaig defensar l'antiga definició que diu valenciano, variedad del catalán hablada en l'antiguo reino de Galicia. Amb això... Estava molt bé. Això és una definició filològicament perfecta. I clara. Això la defineix aquí al diccionari. Ara, ja fa temps es van afegir alguns elements en aquesta definició. Per exemple, con evolución propia, cosa que no és certa. No és cert. I després, que mucho siente como lengua propia. Van aconseguir que això de con evolución cierta desaparegués perquè filològicament no es pot defensar. No és correcte. Ara, que mucho sienten como lengua propia no contradiu l'afirmació primera. És ambigu. És ambigu, però és veritat, perquè hi ha molta gent que es creu que la llengua pròpia d'ells, ja, dintre del regne sí, de València. Sí, sí, tant. És a dir, Antoni Canals diu que escrit en valencià. En valencià. Gerard Martorell diu escrit en valencià. I després hi ha també de valenciana prosa, que tampoc... Hem de defensar també una tradició de grans... Sí, de particularisme que hi és. Que llur llengua la denominen valencià, i no català. Sí. Antoni Canals s'arriba a dir, he traduït el Valeri Màxim del llatí català en llengua valenciana, sí, encara que d'altres ja l'hagin traduït a la llengua catalana. Cosa incomprensible. Com si fos, exactament. No, incomprensible. Sí, sí. Perquè per altra part, a l'hora de llegir, no hi ha cap diferència. Incomprensible. Ara bé, això suposa una tradició del segle XIV que en certa manera ho reflexa aquesta, diguem-ne, coletilla que s'ha afegit a la definició. Però s'ha mantingut la veritat filològica. Això no ha agradat ni a un costat ni a l'altre. Què hi farem? Però com que l'acadèmia no ha de guanyar unes eleccions... No, però ens ha d'aclarir certes coses. Ha de dir el que li sembla que és just, que és just, i després li has d'assegurar que la sessió que es va debatre això, el respecte pel català per part de tots els acadèmics, va ser extraordinari. Es va parlar amb molta consideració de la llengua catalana i es va estudiar el problema des d'un punt de vista purament filològic, bandejant totes les opinions polítiques. Moltíssimes gràcies per l'aclariment del que va passar en aquesta sessió de la Real Acadèmia, sí, que se n'ha parlat tant en aquest dia. I s'ha desfigurat tant. S'ha desfigurat. Vostè creu que s'ha desfigurat? Absolutament. Una altra de les coses que en la gent que s'ha preocupat per la literatura en aquest país s'ha trobat, ja vostè ho diu en la nota preliminar, de la història de la literatura catalana, amb una claríssima definició d'unitat de la llengua i al mateix temps d'inclusió dels trobadors, sí, que han escrit, evidentment, en provençal. És evident. I, en canvi, no han escrit en català. I, aleshores, alguna gent ha volgut dir per què sí en provençal i no en castellà o sí, en francès, o això, que han escrit altres catalans, també. Això ho intento justificar per les següents raons. Perquè si comencéssim l'estudi de la poesia catalana en el català pur, hauríem de començar amb Ausias March. Ausias March. Perquè hi ha unes generacions abans, Gilabert de Pròxita, Jordi de Sant Jordi de Febrer, escriuen un català ple de provençalismes. És molt difícil trobar el lloc on tallar. I després, com que dintre de la literatura provençal hi ha un gran nombre de poetes que han nascut a Catalunya i que són catalans, em va semblar que era un corrent que no es podia estroncar. No hi havia manera. On tallar? Tallar en Cerverí, abans o després de Cerverí? On?
tallant Guillem de Berguedà abans o després de Guillem de Berguedà. Doncs, com que és, a més, com que la literatura en llengua provençal va ser normal literatura catalana fins al punt que un barceloní com Bernat Metge, que escriu un català puríssim, una prosa preciosa, quan escriu en vers ja utilitza provençalisme. O sigui, en poesia... I Ramon Llull també. També. En poesia escriuen en provençal, gairebé... O provençalegen. Provençalegen. I en Ramon canvi, Llull, en la prosa... Quan Ramon Llull comença una poesia, quan parla de la senyora de la borsa, s'aparell un tuitli flor, s'aparell un tuitli flor, no ha estat mai català. Esclar. Eh? Haurien s'aparellen totes les flors, hauria de dir. Eh? Ara bé, és una actitud conscient de Ramon Llull, de la part en vers, mai en prosa, de fer-la. A la crònica de Ramon Muntaner, escrit en català de Peralada, un empordanès que de tant en tant se li escapa un poc que sé i poc que fa, doncs aquest empordanès de Socarrel, quan romp la unitat de la prosa de la seva crònica per fer un poema, el fa en provençal. En nom d'Aixell Verdeus, dieus que fer l'ocell al tro. Esclar, aleshores era gairebé impossible... Era la llengua... Era una mica... Era la llengua poètica. Clar, era la llengua poètica. Sí. Vostè també ha fet un llibre curiós, perquè no, en aquest país no ho pot fer massa gent, i al mateix temps, doncs, tampoc la gent que ho hagués pogut fer no n'havia fet, que és el de les 15 generacions... Sí. Que parla de la seva família. Sí, parlo de la família des que la tinc documentada fins al meu avi. Fins al seu avi, fins al meu, exacte. La joventut del meu avi. Exacte. Per no, per no entrar en temps moderns. Sí. I perquè no tingui l'aspecte de que pugui salvar unes memòries. Bé, és unes memòries dels meus avantpassats. No, això és sort. És tenir un arxiu familiar en el qual els meus avantpassats van tenir la mania de guardar-ho tot. És a dir, quan escrivien una carta, guardaven l'esborrany. I quan rebien la resposta, la guardava al costat de l'esborrany. O sigui, que feien un arxiu gairebé ordinària. Feien un arxiu, és a dir, que des de... Correspondència comença al segle XVI. Però, seguida, al XVIII, hi ha anys que tinc més d'una carta per dia, un promig d'una carta per dia. Això és molta escriptura. Bueno, hi ha moltes que no tenen cap interès, cartes amb pagesos, que també tenen un cert interès perquè clar, sempre parlen de si plou, si no plou, si ho pedregat. Tota una història de la meteorologia. Que a més resulta que mai passa allò que el pagès volia que passés. Això és com ara. Eh? Quan plou no havia de ploure. Quan... Això és com ara, sí. Però és curiós que són tants segles... Sí, i és clar, això hi ha també, fins i tot hi ha cartes d'amor, és a dir, les cartes d'amor més boniques són les que s'escriuen, els meus avantpassats Martí de Gullara amb la seva muller Leonor, cartes d'amor extraordinàries, quan fa 30 anys que són casats i han tingut 11 fills. És preciós. És una meravella, sí, una meravella, però aquestes cartes abrandades després d'aquest temps. Ell aragonès, escriu un castellà preciós, i ell escriu un gironí, un català de Girona molt bonic i amb una lletra punxeguda com si fos del Serrat Corsi. Perquè les tres llengües, el provençal, la seva aportació a la literatura en castellana amb els seus assajos del Quixot... Jo he treballat molt sobre castellà, Sobretot la literatura del segle d'or... I medieval. I en català, evidentment, tota la literatura la medieval. I en grans monografies de grans autors, jo recordo... Quan jo vaig musicar el Jordi de Sant Jordi, vaig anar a consultar-lo, com quan vaig anar a Bé, aquell Jordi de Sant Jordi de Granada ja s'ha superat perquè n'hem fet una nova edició amb la meva col·lega, l'Olavadia. Jo recordo molt bé que vostè em va fer una pregunta que em semblava inversemblant. Sí. Diu, és de Cantausies Marc, sí. Com pronuncio? En quina fonètica el canti? Diu, vostè on t'ha nascut? Al costat d'Ausies Marc, tal com li surti. Exacte, me'n recordo perfectament. Què més voldríem? Amb totes les consonants, les erres finals... Exactament, igual amb les erres finals, amb les obertes i tancades, tal com pronuncia vostè, perquè vostè té la sort de parlar exactament... Jo, comparo amb tu, sí. No sé si estic parlant amb Joan de Martorell o amb Ausies Marc, perquè devíem parlar així. Sí, segurament. Moltíssimes gràcies, professor, per haver vingut i estar aquesta estona amb nosaltres i contentíssims d'haver pogut... Jo molt agraït, perquè naturalment a tu, Raimon, jo t'admiro molt. Podríem parlar tant de temps i tant de temps, perquè amb vostè la conversa és inacabable. I acabaríem cantant. Acabaríem cantant, sí. Thank you.
Enric Valor, obra literària completa. A més d'una extensa obra filològica, Enric Valor, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, és autor d'una obra narrativa poc coneguda però apreciable en extensió i qualitat. Tàndem Edicions comença ara la publicació de l'obra literària completa de Valor amb les tres novel·les que constitueixen el cicle de Cassana, titulades Sense la Terra Promesa, Temps de Batuda i Enllà de l'Horitzó. Poemas escogidos, de Pedro Salinas. Coincidint amb el centenari del naixement de Pedro Salinas, Espasa Calpe reedita la històrica Col·lección Austral, aquesta antologia de l'obra de l'autor de Razón de Amor, que va elaborar a principis dels anys 50 el també poeta i crític Jorge Guillén, company de Salinas en la generació del 27. Es tracta, doncs, d'una antologia de luxe. Catalunya, una economia decadent, de Jacint Ros Ombravella. Com diu Joan Cerdà en el pròleg, aquest llibre podria considerar-se una mena de vademecum de l'economia de Catalunya. El professor Ros Ombravella fa una anàlisi dels grans sectors d'activitat i de les relacions de l'economia catalana amb Espanya i l'estranger. També apunta una sèrie de problemes d'origen socioeconòmic als quals cal fer front. Hem publicat recentment, Editorial Empúries, tres llibres que són significatius del que ha estat la història de l'editorial al llarg dels últims 7 anys i mig d'existència. Un d'ells és Fer el futur, d'Albert Bastardes, que és un assaig de tema lingüístic que lliga amb altres llibres de tema lingüístic que hem publicat aquests anys, com són Verinosa llengua, els llibres de Jesús Tusson, o bé El futur de la llengua catalana, de Modest Prats, i que lliguen també amb alguns projectes que ara tenim, que volem publicar llibres de Joan Fuster, Joan Solà i Lluís Aracil. Amb narrativa, un llibre recent és Tres tríptics, de Josep Pujol, un jove escriptor gironí que, en certa manera, és l'últim que hem publicat d'una sèrie d'escriptors que estic convençut que són molt valuosos, el més conegut dels quals, el més destacat, és potser Josep Maria Fonolleres, però en la llista hi hauríem d'incloure també Pep Coll, Vicenç Pagès i Xesca Ensenyat i la recuperació de Biel Mesquida. Potser caldria afegir també a aquests l'escriptor que, segons Joan Fuster, és el més refinat i culte del país. Em refereixo a Josep Palacios, que amb Alfabet és autor d'un dels llibres més importants que hem publicat nosaltres. Finalment, triem un llibre de poesia, La cosa aquella, d'Enric Casasses, un escriptor nou que entra, estic convençut, amb bon peu dins de la panoràmica de la poesia catalana. Lliga això amb altres llibres de poesia que hem publicat, recents, com els d'Arnau Pons o Albert Roig, o amb els pròxims que tenim en preparació de Marcel Pey, Pere Jaume i Jordi Ribas. He descobert un escriptor, una novel·lista, podríem dir, que és la Isabel Allende, i he llegit 4 llibres seus. Són Cuentos de Baluna, Eva Luna, La casa de los espíritus i De amor y de sombras. I, bueno, de tot, jo crec que el que més m'ha agradat ha sigut Eva Luna, i bueno, jo crec que és una novel·lista que sap barrejar molt bé els moments crus amb els moments d'esperança, d'alegria. Jo crec que és interessant. Jo recomanaria que, si podeu, pues, agafeu qualsevol dels 4 llibres i, ja et dic, potser per mi, sobretot Eva Luna, i ho llegiu. Jo crec que és un cant d'alegria i d'esperança important. Amen.
metente, la Maria, metente, el mamón, oirente, la Maria.